En aquest videotutorial veurem com podem crear un filtre per filtrar diferents dades alhora. En aquest cas volem veure només les dones que hagin nascut a partir del 2000. Llavors anirem aquí a dades i en comptes d'un filtre automàtic, com que volem més d'una condició, activarem un filtre estàndard. En aquest filtre estàndard se'ns obren diferents opcions. Llavors ens diu, vinga, què vols filtrar? Aquí triem quin dels camps volem filtrar. Triaríem només el gènere, la condició, llavors aquí ja ens desplega quines condicions hi ha. Que sigui dona, en aquest cas, i a més, el O seria perquè surti una cosa o l'altra, l'I és per aplicar els dos filtres alhora, i a més vull que la data de naixement sigui més gran que... I aquí et surten les dates que ell té, te les posa ordenades, el qual facilita. Llavors, si només vull veure les del partir del 2000, doncs filtro a partir d'aquesta, que és perquè és més gran. També hagués pogut ficar més gran o igual que la del 2000, i ja estaria. I d'aquesta manera tu pots anar triant diferents opcions. I faríem d'acord, i ja se'ns queda activat. Com veiem que tenim un filtre activat? Perquè aquí veieu que salta de la fila 1 a la 3 i de la 3 a la 10, i a més, si tornem aquí a dades i filtres, si ens col·loquem a dins, dades i filtres, ens deixa suprimir el filtre. I si tornem a clicar aquí al filtre estàndard, ens apareix que és el que havíem triat. Per tant, seria una manera. Per exemple, si jo tingués més d'un gènere o més d'una data de naixement, si jo vull els més grans d'això i també vull la que sigui igual a la petita, doncs ara em sortiran les del 2000 més aquesta. Aquest seria... Ai, disculpeu, he posat el filtre al revés, seria amb una O. Llavors ens surten les més grans del 2000 i les que són iguals a aquella data de naixement que jo havia posat, que eren 3 persones. Hi ha aquesta i aquesta, que tenen la mateixa data de naixement. Doncs llavors em surten d'aquesta manera. Em sortiria d'aquí així. I si vull desactivar-ho, torno aquí a filtres i suprimeixo el filtre. I torno a tenir-ho com ho tenia. I això és tot.